Ei, bona gent. Què tal, cuinetes? Doncs avui us farem fams, d'acord? En farem normals i de xocolata. Ja veureu que és molt fàcil, no té gaire més secret. I ja està. Llavors, per fer els flams necessitarem el sucre, tant com per posar-li el líquid de flam amb la llet que farem la infusió, amb la canyella... Bueno, nosaltres avui no posarem res, però podem posar canyella, vainilla, sí que posarem el toc de llimona i taronja per donar-li una mica per formar-lo, tant com per això, com per fer el caramel, d'acord? Els ous, la llet, la pell, els aromàtics, que ja et dic, si li poden anar bé, vainilla, canyella, anís estrellat, saps? Si li podem posar també, saps? Que li dona un toc molt perfumat i un toc diferent, saps? I fem una mica, saps? Agafem la versió de la crème brûlée dels francesos, que és la seva versió de la crema catalana, que li posa una mica anís estrellat i li dona un perfum molt bo, i ja està. I els flams, no? La flameta, diguéssim. Doncs res, saps? Començarem, ja ho sabeu, el sucre aquí. Recordeu que els pastissers no volen posar aigua, però, saps, nosaltres, com encara no ho som, oi? Llavors, res. Recordeu que al començament la barreja la podem fer tranquil·lament, que després, quan ja comenci a fer el bullir, saps, si el caramel ja no el toquem i que va molt, barregem així. Doncs, quan estigui, el posarem al flam. I doncs ja tornem a ser aquí. D'acord? Ja hem fet el caramel i hem posat la llet a infusionar amb la pell de taronja i de llimona. D'acord? Nosaltres no li posarem ni canyella ni vainilla, que li podríeu posar perfectament per donar-li un toc aromàtic, o fins i tot, com hem dit abans, a l'anís estrellat i li donaries un toc diferent. Saps? I faries una versió de la crème brûlée en versió flam. D'acord? Per nosaltres i ens havíem deixat una cosa, la llet condensada, que abans no us ho havia dit. Per vosaltres, si hi ha el flam, el nostre flam a casa, quan vingueu a casa i el proveu, que el fem al menú normalment alguna vegada, doncs la diferència, saps? Els trucs que fem servir a casa és un bon producte, uns bons ous, com diu el Martí Ecològic, una bona llet, un bon sucre, d'acord? I després el toc de llet condensada, que li dona un punt de cremositat, i sobretot que el flam no passi d'uns 130 graus. I els fem coure més o menys un flam d'aquest tamany, més o menys durant uns 40 minuts, una cosa així. Després farem servir el truc del gabinet i ja està. Però més que res és això. Saps? O sigui, són les dues coses que et fan sense que el flam et quedi un cremós molt, molt, molt bo. D'acord? I que no quedi, saps? O sigui, l'ou que no es passi de gust. Perquè quan fa, saps? O sigui, va bé que facin els foradets, però si queda molt forat i molt persistent, saps? O sigui, això vol dir que ha bullit massa l'aigua. Llavors vol dir, saps, sí, que l'ou ja ha passat a tenir un gust d'ou dur més que d'un ou, saps, i cremós. D'acord? Doncs esperarem que bulli i després, quan comenci a estar calenta, li posarem el sucre. Doncs amb l'excedent del caramel, de fer els flams, que sempre ens queda una miqueta més perquè mai és molt difícil calcular-ho, doncs saps què podem fer? Mira, farem una guarnició, farem una decoració per aquest flam. Sobretot, l'únic consell, un dels únics. La superfície amb un marbre o amb un celestone d'aquests aguantarà bé la calor, d'acord? Si no cal res més. Com a molt, podeu posar-li, si voleu, una mica d'oli, si vols, si pot ser de gira-sol, i untar la taula per poder-ho desenganxar més fàcilment. Però es desenganxarà bé. Jo ho faré sense res perquè ho veieu. Llavors veieu que està fluid ara el caramel i podem fer un enreixat. Veieu que els primers que han fet ja ens ho agafa. D'acord? Doncs veieu que ja està calentona. Doncs ja li podem posar el sucre. Remenarem una miqueta i quan comenci a bullir baixarem i farem infusionar. D'acord? Els ous. Ja els hem tret i llavors s'han de batre. Bé, els veieu? D'acord. Sobretot, els ous han de ser ecològics, saps? Sí, per un tema de cuidar el planeta, però sobretot és igual d'interessant que siguin de proximitat.
D'acord? Perquè si l'ou ha de ser fresc. Com més proper sigui, més possibilitats hi ha que sigui fresc. I amb grans cadenes de supermercats, o sigui, clar, la seva gestió sempre serà més difícil. Llavors jo sempre us recomano que compreu el petit productor. Bé, tenim la llet condensada i li farem una barreja als ous. Per què? Perquè així, quan posem la llet calenta, l'ou no es cuirà tan fàcilment, saps? Se'ns podria passar, això se'ns podria quallar i llavors seria contraproduent. Llavors, si li posem algun tipus de líquid, ens ajudarà a que podem posar la llet, no ens esperar gaire que estigui molt freda, i igualment com l'ha de coure, la llet condensada. També li podríeu posar un punt de nata o guardar una mica de llet i deixar-la aquí, sense per posar-li per evitar això. Doncs veieu, ja porta aquí els 15 minuts bullint. Llavors, apaguem el foc. Com li hem posat el líquid, li podem posar, us podríeu esperar perfectament, si heu de fer altres coses, vale? Així ja veureu que us cremeu. Passarem pel colador, per evitar si ha caigut un tros de closca de l'ou, per colar també les pells de taronja, de vainilla, i si poseu vainilla, si poseu canyella, i així ho podeu colar. D'acord? Doncs ja ho tenim. I ara ja només ens falta posar-los. Us en recordeu que en farem uns quants de normals i després en farem de xocolata, oi que sí? Doncs us en recordeu com vam fer la panacota, oi? Que vam posar el líquid a la gerra aquesta del Turmix, o si tenim alguna gerra per casa, per evitar tacar-vos. Doncs anem omplint. I aquí teniu els de xocolata. Què hem fet amb diferència amb els normals? Que quan hem infusionat la llet i hem parat el foc, li hem afegit la cobertura de xocolata. Ho hem barrejat bé i hem fet la barreja amb els ous igual. D'acord? És l'única diferència que hi ha entre un i l'altre. D'acord? Llavors farem el mateix. Ja els hem posat en una safata, sobretot que puguem posar-hi aigua amb comoditat, perquè hem de fer un bany-maria. D'acord? Heu vist que hem tret un flam? Sobretot ho estic posant aquí, jo sempre us recomanaria que ho poséssiu allà al forn. Quan el tingueu col·locat al forn, amb una mica el forn obert, perquè hi haurà menys possibilitats que caigui flam o que caigui aigua. Doncs l'aigua, més o menys, que arribi, que no sé, potser es mira més, eh? Més o menys per la meitat. I ja podem posar-ho al forn, d'acord? Uns 135-130 graus, durant 3 quarts d'hora, més o menys, jo crec que farem. Després de 3 quarts d'hora al forn, ja ho hem dit, els tenim. De xocolata i els normals. Per saber si estan fets, agafem qualsevol, veieu com ha sortit el gabinet? Si sortís amb piquets o sortís mullat, llavors voldria dir que encara els hi queda una miqueta. Però veieu que net que surt. Doncs ja està. Ara a refredar i els tenim. Doncs ja estem per acabar el plat. Avui no posarem nata perquè no en tenim. D'acord? Veieu? El flam de xocolata i el flam normal, d'acord? Bé, si els ho trec ja sabeu que és molt fàcil, no deixa de ser el gabinet, sempre intentant que vagi cap a la paret de la flanera, intentar treure una miqueta i fer-li entrar l'aire. I el de xocolata igual. D'acord? El gabinet cap a la punta. Intentar que entri una mica d'aire. I aquí
I aquí és on entra la decoració que hem fet abans. D'acord? Qualsevol d'elles. Mireu quin enreixat més guapo. I us pot servir per una nit d'aquestes que heu de fer. El flam el podeu fer del que vulgueu. D'acord? Saps? Igual que nosaltres hem fet de xocolata, el podríeu fer, si voleu, de xocolata blanca. Podeu posar-li una mica de cafè, saps? Soluble, i feu un flam de cafè. Bueno, saps? Si són cosetes i vas fent coses diferents, però sobretot la textura, veieu que, que els foradets no n'hi han gaires, n'hi han, però no n'hi han gaires, llavors vol dir que l'ou no ha bullit i no ha cuinat com si fos i no té un gust, per molt que no el trobem tal qual, eh? Tant d'ou dur. Eh? Però res. Bon profit i bona cuina!